Hola, interessats per l'art en nom de dona. Entre les miniaturistes i il·lustradores medievals, podem citar a Hilda de Mesgede, una monja i abadessa, il·lustradora de Colònia, que va viure a finals del segle X, començaments del segle XI, que pertany a una important tradició de dones que es van dedicar a la producció de miniatures en còdex. És el cas del còdex Hilda, un manuscrit del segle XI, un llibre litúrgic en el qual es comenten passatges dels quatre evangelis que es llegiran o es comentaran a les homilies, encarregat per Hilda, abadessa de Mesgede, cap a l'any 1020 i considerat com l'obra mestra de l'escola d'il·luminació de Colònia. Mesgede era una fundació monàstica femenina amb vincles amb la Casa Reial d'Alemanya i les famílies governants. Hilda pertanyia a un cercle de benefactors nobles i reials de fundacions religioses de dones que es van formar al voltant de les filles i nebodes dels governants otonians. Les abadesses, dones aristocràtiques que governaven aquestes institucions, eren molt conscients del seu estatus i molt protectores de les seves llibertats, i van negar qualsevol restricció que pogués imposar-se pel dret canònic. Va ser la primera dona documentada que es va autorretratar en un còdex oferint la seva obra a la patrona de la seva orde, Santa Walburga. La presentació del còdex a Santa Walburga és un acte que s'ha interpretat com un intercanvi de regals. Els primers monjos i monges medievals creien que a través de regals podien mantenir els sants patrons en les seves promeses de protecció i promoure els interessos del seu monestir. En donar el llibre a Santa Walburga, Hilda està mostrant que ella és la via autoritzada d'accés a la patrona. I rebent el llibre, Santa Walburga investeix Hilda amb el poder que un donant té sobre l'objecte. El còdex de Hilda conté el cicle més ampli d'escenes del Nou Testament que van crear els miniaturistes de Colònia a l'època otònica. Destaca pel tractament del color i l'expressió de les seves composicions. Per ser l'únic llibre il·luminat que avui es conserva d'aquest període del Renaixement otonià, que mostra la vida de Jesús, i pel seu art pictòric d'estil il·lusionista inspirat en els models hel·lenístics transmesos a través de l'art carolingi i bizantí. Actualment es conserva a la Biblioteca Regional de Darmstadt. També hem de parlar de Dímet de Bessobrunn, principis i mitjans del segle XI, el nom de la qual, llatinitzat com Diemudus o Diemut, que va ser presumptament una monja de clausura a l'abadia de Wessobrunn a l'Alta Baviera. Va treballar en uns 45 manuscrits des del 1075 fins al 1130. El seu nom prové de la paraula de l'alt alemany mitjà que significa humiliat o modèstia. Poc se sap sobre la vida privada de Diemet i la major part de la informació disponible es basa en una biografia sobre ella del segle XVI més llegendària que real. Deuria ingressar al monestir de Wessobrunn gràcies a la seva hàbil escriptura a mà, capacitació professional segurament adquirida després d'una carrera activa com a escriba professional. Així mateix, el seu coneixement del llatí indica que va ser educada en un institut eclesiàstic, probablement algun monestir doble que acollís homes i dones en un altre lloc d'Alemanya. Diemet es va tancar en una cel·la contigua a l'església del monestir, on va passar la resta de la seva vida en oració i en la transcripció de llibres valuosos. A causa de la seva lletra excepcionalment bella, la van anomenar la vella escriba. Va copiar uns 45 volums,
dels quals els més importants són la Bíblia, la Moràlia, obres de Sant Gregori el Gran, 7 obres de Sant Agustí, 4 de Sant Jeroni, 2 d'Orígens i unes 15 obres litúrgiques. Dues llistes d'obres, una datada del segle XII i l'altra del segle XIII, identifiquen 40 llibres de Dímet, la qual cosa confirma la idea dels seus hagiògrafs que va ser l'origen d'una autèntica biblioteca per a l'abadia de Wesselbrunn. Gairebé la meitat d'ells són llibres bíblics litúrgics. Diversos d'ells van ser lliurats a prelats o altres monestirs. Les seves obres servien per garantir les bones relacions amb altres institucions eclesiàstiques. L'altra meitat són obres patrístiques, fet que demostra l'interès del monestir pels estudis bíblics. Després del 1803 i la secularització dels monestirs, la biblioteca de l'abadia va ser traslladada a Munic, incorporant-se així a la Biblioteca Estatal de Baviera, on encara hi ha 14 obres de Dímet. Es poden distingir dos grups de manuscrits: els datats abans del 1130, que en general mostren una millor qualitat que els posteriors a aquesta data. L'anàlisi de les diferents mans implicades en aquests manuscrits mostra que probablement Dímet va copiar tots els manuscrits en solitari abans d'aquesta data. Tots contenen inicials ornamentades fetes amb la mateixa tinta que el text. Alguns d'aquests manuscrits estaven més ricament il·luminats i complementats amb miniatures que representaven en particular retrats d'il·luminadors. No és fàcil determinar la relació entre el copista i il·luminador. Per contra, probablement es va beneficiar de col·laboradores femenines després d'aquesta data, quan probablement la seva edat li va impedir realitzar aquesta tasca en solitari, però també en un moment en què es va formar una autèntica comunitat femenina a Wesselbrunn. Va ser una gran amiga de la beata Erluka von Berriet, que es va recloure al monestir d'Epfach, amb qui va intercanviar nombroses cartes. Aquestes cartes van desaparèixer durant la Guerra dels 30 anys del segle XVII. Malgrat la seva enorme producció de manuscrits valuosos, hauria pogut ser completament oblidada. Però la comunitat devia tenir molt respecte per Dímet i va ser enterrada a la capella més antiga del monestir, la capella de la Senyora, que va ser un honor especial. Homenatge comprensible, atès que, gràcies a ella, els monjos tenien les obres necessàries per a l'estudi de la Bíblia, l'estudi dels pares de l'Església i altres obres devocionals. El 1221, l'aleshores bibliotecari Conrad Pozzo va escriure una lloança per a la commemoració de Dímet. Probablement va conèixer la seva obra per tradició oral i es va adonar de l'enorme contribució que havia fet quan va catalogar les obres rescatades després de l'incendi del 1220. Passades les primeres dècades del segle XIII, la memòria de Dímet es va anar perdent. A partir del segle XIV, el monestir va passar per un moment difícil amb grans problemes econòmics que van fer que gran part dels seus béns, inclosa la biblioteca, s'haguessin de vendre o empenyorar. A la primera dècada del segle XVI, la situació s'havia recuperat i un dels monjos, Stefan Leopold, que volia reviure els vells temps de glòria, va investigar en els arxius per estudiar aquella època. Allà va descobrir la carta de Conrad Pozzo havia escrit per a la memòria del dia de la mort de Dímet. Va copiar el document en el Liber Traditionem que estava escrivint. 10 anys més tard, un monjo anònim va escriure un compendi que conté les biografies dels membres més notables de la comunitat, els Virus Illustribus. Va agafar la història de Dímet i la va convertir en una versió romantitzada d'una vida de sants.
La va representar com una monja molt pietosa que només vivia per a la pregària i per la seva feina. Segons ell, ella dejunava 3 dies a la setmana i només menjava pa i aigua, mai carn ni vi. No parlava amb ningú excepte entre la nona i les vespres. A l'hivern només duia una túnica de pell i s'escalfava amb l'espelma que necessitava com a font de llum per escriure. Evidentment, volia proporcionar a Bessobrunn un sant, com tenien altres monestirs de la zona. La santa va ser redescoberta al segle XVII pel jesuïta Jacob Gretze, que la va incloure en la seva Acta Sanctorum del 1675. Malgrat les poques dades que d'ella es posseeixen, es pot afirmar amb seguretat que és la dona escrivana més coneguda de l'edat mitjana. Diemez va ser enterrada a la Basílica de Nostra Senyora de Bessobrunn al costat dels cossos de l'abat Tinto i els seus 6 companys que van patir el martiri a mans dels hongaresos el 955. Al 1709, les seves restes van ser traslladades a l'església abacial de Sant Pere. Algunes persones s'hi refereixen com a beneïda, encara que mai va rebre veneració pública i mai va ser beatificada formalment. El nom de Diemut es troba a la instal·lació artística The Dinner Party de Judy Chicago. Una figura important del segle XII va ser Errada de Landsberg, coneguda també com Errada de Hohenboah, anomenada d'aquest doble manera perquè durant molt de temps s'ha cregut que era filla d'una noble família alsaciana del castell de Landsberg. Va néixer cap al 1125 i va entrar a l'abadia de Hohenboah, situada a uns 15 quilòmetres d'Estrasburg, de molt jove, on hi va restar tota la seva vida. Fou abadessa, poetessa, il·luminadora i enciclopedista. L'abadia de Hohenboah, també coneguda com a Mont Saint-Odile a Alsàcia, estava dirigida per l'abadessa Relinda de Hohenboah, la qual la va iniciar en la cultura de les lletres i les belles arts. La causa del seu suport de l'emperador Frederic I de Hohenstaufen, anomenat el Barba Roja, l'abadia era especialment pròspera i poderosa, així com un centre de reformes eclesiàstiques. Aquest antic convent benedictí s'havia convertit en col·legiata agustiniana amb estricta observança de la regla per a les 47 monges. La congregació també incloïa 13 convents que no estaven subjectes a les mateixes regles que les altres. A l'abadia va rebre la millor educació accessible per a les dones del segle XII. Va anar ocupant progressivament llocs d'importància al convent, orientant la seva dedicació especialment a actuar com a mestra de novícies de les futures monges. Després de la mort de Relinda, Errada va ser escollida abadessa el 1167 i ho va ser durant 28 anys fins a la seva mort el 1195. Com a abadessa, va treballar per reconstruir i restaurar el monestir, així com consolidar el domini sobre els terrenys que l'envoltaven. L'any 1187 va crear un hospital annex al convent, del qual va ser directora i va treballar-hi fins a la seva mort. Errada és sobretot coneguda com a autora i il·lustradora de l'Hortus Deliciarum, el Jardí de les Delícies, compost entre 1169 i 1175, la primera enciclopèdia escrita per una dona, un manuscrit pensat per a l'ensenyament i formació de les monges, dissenyat per guiar les monges encarregades d'ensenyar a les noies de Hohenboah, una obra en llatí amb algunes notes explicatives en alemany que resumeix els coneixements teològics i profans de l'època, amb materials tan diversos com l'agricultura, història, astronomia, geografia, filosofia, filologia, art
i botànica, constituint així una primera col·lecció destinada exclusivament a la formació de les dones. L'original va ser destruït durant l'incendi a la Biblioteca d'Estrasburg, on havia estat traslladat durant la Revolució Francesa el 24 d'agost de 1870 durant les guerres franco-prussianes. Les miniatures en són conegudes a través de còpies parcials fetes per Christian Moritz Engelhardt i pel comte August de Bastard d'Estaing el 1818, amb algunes il·lustracions pintades a mà. En la majoria dels casos, els subtítols originals es van ignorar quan es van copiar. La còpia original, executada en vitella, un tipus de pergamí de cuir de vedell, estava formada per 324 fulls, que corresponen a 648 fulls grans, amb l'excepció d'alguns de més petits, que sembla que s'hagin afegit després de la creació de l'obra. La llengua utilitzada per a la seva escriptura és el llatí utilitzat al segle XII. El pla molt metòdic segueix la història religiosa del món. El seu contingut està dividit en sis parts, sens dubte al·ludint a la creació del món en sis dies. La primera part tracta de Déu, els àngels i la Trinitat, alhora que integra elements de cosmologia i geografia. La segona part tracta de la creació de l'home i la seva caiguda, amb consideracions sobre la idolatria, la mitologia, la filosofia i les arts liberals. La tercera part tracta dels patriarques, la història dels jueus i la història en general. La quarta part tracta sobre Crist, els apòstols i la història de l'Imperi Romà. La cinquena part tracta de l'organització de l'Església i la sisena i darrera part es refereix a l'Anticrist, al judici final, i conté una llista dels papes, així com un calendari perpetu que inclou les dates de Pasqua fins al 1707. Alguns poemes van apareixent al llarg de l'obra. A subratllar les seves miniatures en colors brillants i acompanyades de subtítols. L'obra compta amb 346 escenes en miniatura que contenen uns 9.000 personatges al·legòrics amb més de 100 caràcters en un sol full. Les il·lustracions juguen, doncs, un paper essencial en l'organització del llibre, que té 45.000 línies de text. En comptes d'il·lustrar el text com ho feien en les obres dels segles anteriors, les imatges constitueixen el material principal d'aquesta enciclopèdia i estan destinades a ser descodificades d'entrada, mentre que el text serveix de complement al llenguatge de la imatge. Moltes són representacions simbòliques de temes teològics, filosòfics i literaris. Algunes són històriques i d'altres representen escenes relacionades amb la seva experiència personal, com una il·lustració en la qual es veuen les seves companyes religioses o una representació de l'infern que podria haver servit d'inspiració a Dante per la similitud amb la descripció que en fa a la Divina Comèdia. Els seus dibuixos reflecteixen les tècniques i els coneixements pictòrics de la seva època i no són especialment remarcables per les seves qualitats tècniques. Les seves il·lustracions contenen errors de proporció, una absència total de perspectiva, força habitual en aquella època. Els paisatges són quasi inexistents, semblen exclosos deliberadament de les seves miniatures. L'arquitectura es representa d'una manera com molt convencional. D'altra banda, aporta una cura molt particular al treball de teixits, objectes quotidians i a la representació dels moviments dels seus personatges. La força dels seus dibuixos rau en la seva fantasia. El recurs al fantàstic és una cosa relativament rara durant el segle XII en la pintura occidental. Errada està molt preocupada per la precisió de les imatges. La travessa del Mar Roig mostra un camell fidelment dibuixat. Compromesos a vincular microcosmos i macrocosmos,
errada representa el món en la forma d'un home nu amb els braços estesos, el cap radiant del qual està envoltat per 7 planetes amb les 4 cantonades de la imatge, una al·legoria dels 4 elements en relació amb l'home. L'aigua li liqua la sang, l'aire li permet respirar, el foc dona calor a la seva sang i la terra aporta al cos la seva materialitat. L'aigua s'identifica naturalment pels peixos i la terra per un túmul on una cabra pastura sobre esbarzers. El pecat original està il·lustrat per una escena que mostra Adam llaurant i Eva filant. Una altra il·lustració de gran interès és la representació de les monges del convent, que apareixen individualitzades en tires horitzontals amb el nom de cadascuna identificant-la i amb un sentit esquemàtic i idealitzat propi de la pintura tardoromànica, apareixent en un angle de cos complet la pròpia errada autorretratada. Sorprenent és també la il·lustració corresponent al baptisme de Crist, que mostra l'escena amb un gran esforç per crear un efecte de perspectiva i amb la particularitat de mostrar el cos nu de Crist immers a les aigües del Jordà, una iconografia que denota el perfecte coneixement que devia tenir Errada de l'art musivari bizantí que va desenvolupar aquesta iconografia amb anterioritat. Una de les il·lustracions més famoses és la de Filosofia amb les 7 arts liberals. La figura principal està coronada per 3 caps identificats com Ètica, Lògica i Física. Sosté a la mà dreta una inscripció que diu Omnis sapientia ad domino Deo est, tota la saviesa ve de Déu, frase amb la qual comença el text bíblic de l'Eclesiàstic. D'allà surten 7 fonts de saviesa corresponents a les al·legories de les 7 arts liberals: gramàtica, retòrica, dialèctica, música, aritmètica, geometria i astronomia. En el cercle central, Sòcrates i Plató hi estan integrats. A l'exterior, col·locades a la part inferior de la imatge, s'escriuen 4 figures, cadascuna acompanyada d'un ocell negre posat a l'espatlla, que sembla que li xiuxiueja a l'orella. Això és una al·legoria del mal esperit que inspira els escrits dels autors pagans. A la imatge titulada L'escala de les virtuts, uns personatges entestats en l'ascens cauen per diferents motius sota les fletxes dels dimonis. Primer de tot, cau un matrimoni. Un laic a la part inferior de l'escala fracassa perquè no practica la vida contemplativa. Una monja perquè es deixa seduir per un regal que li ofereix un capellà. Un sacerdot perquè no pot resistir la carn, el vi i les dones. Un monjo perquè estima massa el seu llit. Un ermità perquè pensa en el seu jardí més que en la contemplació. Només una verge arriba al cim de l'escala i rep com a recompensa la virtut de la caritat, que inclou totes les altres virtuts i a la qual les monges han d'aspirar. Cal recordar que aquesta il·lustració és una còpia de la qual s'han eliminat els textos explicatius que ajudaven a una bona comprensió de les imatges i omplien tots els espais lliures. L'obra conté uns 55 poemes composts segons diverses formes mètriques i acompanyats de gloses que n'expliquen les subtileses, prova de la intenció didàctica de l'obra. Aquestes peces de temàtica religiosa estaven clarament pensades per ser apreses de memòria, recitades o cantades per la comunitat de monges. Tanmateix, no hi ha res que els atribueixi tots a l'abadessa Errada. Cal destacar que 5 d'aquests poemes són deguts a Hildebert de Lavardin, 2 de Gautier de Châtillon i un de Petrus Pictor. Aquest llibre
És d'especial interès per a la història de la llengua germànica perquè conté unes 1.250 paraules alemanyes antigues que l'abadessa va afegir entre línies a sobre de les paraules llatines per fer-se entendre millor. L'obra conté una vintena de cançons amb notació musical, fet que la converteix en un testimoni important per als estudis de musicologia. Essencialment, aquesta enciclopèdia és una antologia d'uns 1.160 textos extrets de diverses fonts: la Bíblia, els pares de l'Església, les obres d'autors laics de l'època i les dels clàssics grecoromans i àrabs. No hi ha aportacions originals de Rada, excepte els poemes dedicats a les seves monges i els himnes que s'havien d'entonar als oficis religiosos, que constitueixen una de les primeres partitures de música polifònica. La principal inspiració sembla provenir del Liber Floridus de Lambert, escrit quasi 50 anys abans, el títol del qual és una reelaboració de la metàfora de l'abella que recull el nèctar de diverses flors i en fa la seva mel. Tanmateix, el terme jardí té aquí un significat més estrictament cristià que el títol del llibre de Lambert, perquè aquesta paraula fa referència al jardí de l'Edén, equiparant així el coneixement enciclopèdic a un paradís ple de coses agradables de veure i d'assimilar. Una edició de reconstrucció rigorosa de l'original va ser realitzada l'any 1979 per l'Institut Warburg sota l'impuls de l'historiador de l'art Fritz Salks i sota la direcció de Rosalie Green. Això va permetre reconstruir aproximadament la meitat de les escenes originals. Un altre treball de reconstrucció es va dur a terme a Estrasburg a poc després i publicat el 1990 per August Christen i els seus col·laboradors. Aquesta transmissió explica que algunes de les il·lustracions més famoses existeixin en diverses versions més o menys fidels a l'original. Errada també va escriure poemes. En la il·luminació que la representa en el pergamí que té a les mans, trobem en particular els següents versos. O vos, flors blanques com la neu, que escampeu el perfum de les vostres virtuts, menyspreant la pols terrenal, persistiu en la contemplació de les coses celestials. No deixeu d'afanyar-vos cap al cel, on veureu cara a cara l'espòs amagat a les vostres mirades. La imatge d'errada que es desprèn d'aquesta obra és alhora una abadessa conscient de la importància del seu paper, una dona devota que té l'alegria d'una jove, una mare que la cuida bé i la mística núvia amorosa de Crist. Una de les primeres dones a crear un autorretrat en un manuscrit va ser Guda de Beisfauen, una monja i il·luminadora de manuscrits del segle XII que apareix com a escriptora i pintora en el llibre de sermons de Sant Bartomeu de la Biblioteca de la Universitat de Frankfurt. En una lletra inicial de l'humiliari de Sant Bartomeu trobem la següent inscripció: Guda, peccatrix, mulier, scripsit, et pixit, un librum. Guda, una pecadora, va escriure i pintar aquest llibre. En aquest volum, a la D, inicial de la paraula Dominus, del foli 110 verso, hi ha el seu autorretrat, que es considera el primer autorretrat d'una artista occidental, establint un precedent per a les il·luminadores i escriptores de manuscrits medievals femenines en els segles següents. El seu autorretrat es va col·locar simbòlicament a la novena homilia de Sant Joan Crisòstom, una posició ideal per presenciar la segona vinguda de Crist. La majoria d'il·luminadors i cal·lígrafs indicaven el seu nom en algun lloc del manuscrit sobre el qual treballaven, ja sigui al final de l'obra, bé en una il·luminació o en un marge. En aquesta miniatura es mostra dempeus, sostenint a la mà esquerra una cinta que creix de la lletra que porta una inscripció llatina amb la qual l'escriptora testimonia la seva autoria del llibre.
amb confiança, tendeix la mà dreta aixecada a l'espectador com per confirmar aquesta autoria. Al llarg del llibre, les primeres lletres de 9 capítols estan decorades amb elements figuratius no humans, com flors i dracs. Només en una capital del sermó del dia de l'Assumpció de Maria hi apareix una miniatura de la Mare de Déu. No s'esmenta l'autoria dels textos de sermons llatins copiats en aquest volum. El nom escrit per la mateixa escriptora en forma de Guda és probable que sigui una variant del primer nom alemany Guta o Juta, que estava molt estès a l'edat mitjana. Es desconeix on va viure i treballar Guda. La il·lustració la mostra amb el vestit de monja. Per això, i també pel seu treball en un escriptòrium, se suposa que era membre d'un convent de dones a Renània. Hi falten referències clares a la seva formació com a escrivana i miniaturista. La contribució de Guda a la il·luminació femenina medieval i l'escriptura manuscrita no només va obrir noves vies d'expressió i identitat que abans no eren possibles, sinó que també va obrir el camí cap a la reforma social, política i religiosa a través d'aquestes eines i va servir de plataforma per emfatitzar el seu paper en les institucions religioses. El nom de Guda apareix a la instal·lació artística The Dinner Party de Judy Chicago en companyia de Roswitha van Gandersheim. Citem també a Agnès II de Gerlinburg, una aristòcrata alemanya, una princesa de la casa de Wettin, que tenia 6 germans i 5 germanes. Entre les seves germanes hi havia Oda i Berta, dues abadesses del monestir de Geabsted. Ella va ser abadessa de l'abadia de Kellingburg des del 1184 fins a la seva mort. És coneguda pel seu treball com a copista i il·luminadora, així com per fomentar la creació d'obres d'art i per encunyar monedes. Va ser monja al convent de Geabsted abans de ser confirmada el 5 de novembre del 1184 com a abadessa de l'abadia de Quedlinburg, successora de la princesa abadessa Adelaida III. Agnès II va ser una significativa mecenes de les arts, així com una miniaturista i gravadora. Va participar amb les seves germanes Oda i Berta en la creació de tapissos i, durant el seu mandat, les monges de l'abadia de Quedlinburg van fer grans cortines que encara existeixen i que són valuoses en l'estudi de la indústria artística de l'època. Va escriure i va il·luminar llibres devocionals. Encara que res no demostri que hi participés personalment, es conserva un tapís de les Noces de Filologia i Mercuri, originalment destinat al Papa, però que mai li va ser transmès. Aquest tapís és la millor peça conservada del tèxtil romànic. Es conserva un text escrit per ella que enumera els objectes que va llegar a l'abadia, entre els quals hi ha copes d'or, mantes de seda i damassos brodats. Agnès està enterrada a la cripta de la col·legiata de Saint-Servais a Quedlinburg. És una figura destacada de la peça de The Dinner Party de Judy Chicago. Per acabar aquest bloc, ens hem de referir a un altre autorretrat, el de Claricia, il·luminadora alemanya de principis de segle XIII, que es va immortalitzar a si mateixa en un salteri llatí que va aparèixer al voltant del 1175 o 1250 i es troba al Museu d'Art Walters de Baltimore. Veiem el seu cos formant la cua de la inicial Q ornamentada al començament del salm Quid gloriais in malitia, qui potens est iniquitate? Per què presumeixes de la teva malícia, home prepotent i sense pietat? És el salm 52:3. Les seves mans sostenint l'ull de la lletra i la menció del seu nom emmarcant la seva cara.
sembla gronxar-se de la lletra Q amb la cabellera solta i una actitud desenfadada. No porta el cap cobert com una monja i el pentinat i la roba no semblen indicar un estatus monàstic. La mà de Clarícia és només una de les diverses d'aquest manuscrit. S'ha suggerit que representa una estudiant laica o una novícia d'una abadia benedictina d'Augsburg on es va fer el salteri, però no hi ha cap certesa sobre això. A l'edat mitjana, molts il·luminadors i copistes signaren la seva obra i alguns també es representaven a ells mateixos. Molts d'ells foren dones. Aquesta presència de signatures i autorretrats semblen donar testimoni del seu propi reconeixement del valor de la seva obra.